Bona tarda. Ara mateix ens hem desplaçat fins aquí, fins al poliesportiu de la Plana, per continuar explicant-vos aquestes últimes notícies que ens anem assabentant de cara a les mesures que s'estan posant en marxa per prevenir possibles contagis de coronavirus. Una que ens vam assabentar ahir a la tarda va ser que a partir d'avui tots els clubs esportius i els pavellons municipals, si no m'equivoco, tancaran i se suspenen els entrenaments i també els partits de futbol i de bàsquet que hi havien fins ara. Correcte. Per parlar d'això, tenim aquí en Rosendo Gavarra, estic acompanyada d'ell, ja el veieu, el president dels clubs de bàsquet d'aquí de Badalona. Molt bona tarda, Rosendo. Hola, bona tarda. Aquesta situació, com us afecta a tots els clubs d'aquí de la ciutat? Bueno, ens afecta que parem l'activitat al 100%. Vull dir, hi havia dubtes si només eren partits. Ara que sabien que més o menys això tard o d'hora se suspendrien també els entrenaments, i avui ha sigut entrenaments. O sigui, fins al 13 d'abril no tenim competició ni entrenaments a tots els pavellons de Badalona. Bueno, pavellons, camps de futbol, centres socials, l'Ajuntament ha tancat tots els seus locals. Aproximadament parlem de que aquesta mesura afecta a quantes persones, quanta gent? Afecta en principi a tota Catalunya. Aquí a Barcelona estem parlant de 2.000 i pico de fitxes, 300 equips. Teníeu previst que això pogués passar? Bueno, com tot, n'hi ha gent que sí, n'hi ha gent que no, però vull dir, més o menys es veia venir perquè estàvem mirant els exemples d'altres països, d'altres comunitats i d'altres esports, i la inèrcia que portava era aquesta. Ara mateix, quines alternatives hi ha sobre la taula? No sé, podríeu, per exemple, estirar el calendari de cara als mesos d'estiu per poder allargar la temporada, o què heu pensat? No, en principi nosaltres en aquest tema no pensem. A nosaltres ens arriba l'ordre i farem el que digui la federació. Dependrà també del temps que estigui parada la competició. Se suposa que si està parada 2 o 3 setmanes, doncs es podran fer partits fora durant la setmana, alguna cosa d'aquestes. Si s'allarga més, no ho sé. És que això serà... Ahir pensàvem una cosa i avui tenim una altra solució, per tant, és dia a dia. Com han rebut aquesta notícia des dels clubs? Bueno, és que des dels clubs nosaltres el que hem fet un parell de reunions parlant del tema, a nosaltres una de les coses que es preocupava era la salut dels jugadors i les jugadores de les nostres entitats. I davant d'això nosaltres tenim poc a dir. Vull dir, penso que és un tema molt més important que sobrepassa a l'àmbit esportiu, que està per sobre de tot l'esportiu. Vull dir, nosaltres participarem, ens afectarà en la mesura que som societat. És això el que farem. Està una mica a l'expectativa i en el moment que deixin que puguem entrenar, nosaltres ho farem. Rosendo, ahir encara quedaven alguns dubtes per acabar d'aclarir, però avui ja sabem oficialment que això també, a part dels clubs de la federació, afecta als altres clubs fora de la federació. Sí, no. Bueno, ens hem assabentat avui que els col·legis tanquen dilluns. Dilluns o demà, estan dient. Per tant, vull dir, tot el que sigui activitat d'esport a l'aire lliure, amb poliesportius i tal, estarà tancat a tota Catalunya. Jo penso que això serà més que tot a Catalunya. Ara per ara, hi ha alguna proposta de com ho podeu gestionar de cara a aquests propers dies? No, n'hi ha cap proposta. Vull dir, els pares i les mares tindran que agafar els nens i igual que durant el dia, doncs tindre'ls a casa o alguna cosa. I mirar de no fer grups, perquè evidentment si no interessa que estiguin en grup fent l'esport, tampoc interessa que estiguin fent grups al carrer. Vull dir, ens tenim que sensibilitzar tots que és un problema que és relativament greu, no per espantar-se, però es tenen que fer unes normes i penso que n'hi ha gent que no voldria estar a la seva pell decidint què es fa, com es fa i quin ritme portem per fer-ho. Ja per acabar, Rosendo, com preveieu que això pugui afectar a la temporada dels clubs? Bueno, jo penso que afectarà. No sé, la mesura no afectarà, evidentment, amb l'esport base relativament, perquè l'esport base doncs, és una mica passar-ho bé, disfrutar. Evidentment, hi ha les categories preferents, doncs, ja són clubs que gasten uns diners i que tenen que pujar i baixar. Això afectarà més els professionals, evidentment. Moltíssimes gràcies, Rosendo, per estar aquí avui amb nosaltres. Per la nostra part, us continuarem informant de totes aquestes noves mesures i últimes hores que tenim aquí a Badalona.